El nostre material genètic es troba ben empaquetat formant els cromosomes. Els humans tenim 23 parells de cromosomes, és a dir, 46 cromosomes en total. I un d'aquests parells són els cromosomes sexuals. Aquests són XX si la persona és de sexe femení i són XY si la persona és de sexe masculí. El cromosoma X té al voltant de 900 gens, mentre que el cromosoma Y fa 1/3 la mida del cromosoma X i té al voltant de 100 gens, és a dir, molts menys. Partint d'això, jo sempre m'havia preguntat si les dones tenim dos cromosomes X que tenen molts més gens, com pot ser que no siguem una espècie superior? L'explicació és que un dels dos cromosomes X dels que disposem les dones està silenciat. És a dir, que durant el procés de divisió de l'embrió, un dels dos cromosomes X s'inactiva i es converteix en un corpuscle de bar. Canó de bar! Ara bé, aquesta inactivació no és completa. Hi ha alguns gens del cromosoma X silenciat que s'expressen igualment. I això se sap perquè hi ha dones que només tenen un cromosoma X i en elles es veuen alterades les característiques de femella.